Ja està tot a punt perquè avui cap vespre es llegeixi el pregó inaugural del mercat medieval més important de Mallorca. Us parlem de la Fira Medieval del Castell de Capdepera. Allà la nostra companya Marta Vergas. Marta, bon dia. Què podrem trobar-hi durant els pròxims 3 dies? I de Xavi, hi podem trobar una encertada combinació entre comerç, artesania i també espectacle. I deim això perquè sense anar més lluny, a partir d'avui hora baixa, a les 7 del cap vespre, en què es farà, com deies, el pregó inaugural, i estan programades sessions de malabars, també hi haurà sessions de danses orientals en foc i un contacontes dramatitzat. I aquesta serà la dinàmica que continuarà diumenge vespre durant tot el cap de setmana. Tot això sense desmereixer la presència de les 140 paradetes d'artesania, no només de productes locals, sinó també d'altres venguts de la península que, a més, faran tallers demostratius pels visitants. Amb aquesta, per tant, es compleixen 16 edicions de la Fira del Mercat Medieval de Capdepera, una fira que, hem de dir, va ser la primera que es va convocar d'aquestes característiques a Mallorca i es va fer llavors per celebrar el 700 aniversari de les ordenacions del rei Jaume II a Capdepera. Capdepera torna a desprendre flaires medievals. Artesans, cavallers, domassos, bufons omplen el poble per desplegar una edició més de la Fira Medieval. I amb aquesta ja en van 16. Han estrenat el mercat avui de matí els infants de les escoles de Capdepera. Anar a donar una volta i anar al castell i a veure coses. Un taller. Sí, farem tallers. Amb els nens de quart en fent grup de quarta i quart B. I per berenar, un menú auster, com era costum a l'edat mitjana. Pa amb oli, un plat que els nous gavellins ja coneixen bé. Agafar pa i el fregar amb tomàquet i posar sal i oli. Panxa plena, els infants han conegut la feina dels artesans. Fem un poquet de taller amb ells. I què és això exactament que feia? Una careta de dimoni, d'un ciurell, però així un apetitot sec per ells. Algo que se'n puguin dur a casa seva i així se'n van tot contents. De ben petits coneixen el que és la tradició d'aquest mercat i a més llavors ens serveixen altres també per promocionar i els mateixos lots són els que ens duen els seus pares perquè ens compren els nostres productes. Després de 16 anys de convocar aquesta fira, l'Ajuntament ha agafat traça en diversificar-ne el programa. Hi ha música, malabars, teatre, balls i és, sense cap dubte, un punt de trobada entre gavellins i forans. Per nosaltres té molta importància perquè hi ha molta gent que potser Capdepera perquè està molt lluny. Però el tema que se faci la fira medieval hi ha una gentada que ve de fora. La fira s'inaugura oficialment avui a les 6 i se podrà visitar fins diumenge vespre.